Si os parece, retomamos esta sesión de la cuarta Convención Federalista, que como sabéis venimos organizando la Fundación Rafael Campalans, la Fundación Friedrich Ebert Stiftung, y a la que en esta edición se suma también la Fundación Pablo Iglesias. Aquí nuevamente doy las gracias por su apoyo. Y retomamos esta sesión abriendo un debate político a responsables, digamos, de espacios políticos muy diferentes, que van mucho más allá del PSC, a izquierda, a derecha, al liberalismo, al independentismo incluso, porque entendemos que el federalismo no debe ser solo patrimonio de la izquierda o de una determinada izquierda, sino que no tiene connotaciones ni políticas ni ideológicas, y basta con ver en Alemania, por ejemplo, cómo los partidos conservadores son tan federalistas como el Partido Socialdemócrata. Pero en todo caso estamos muy orgullosos de esta mesa plural, muy representativa, digamos, del espectro político, y agradezco en nombre de la Fundación Rafael Campalans a todos los ponentes que están aquí por haber aceptado la invitación, que seguramente en la época que vivimos solo esto ya no es fácil, y por su disposición al debate y al diálogo que queremos que sea esta segunda mesa. De todos es conocida la vocación federalista de la Fundación Campalans, nuestra propuesta de reforma federal a partir de España, y nos gustaría tener este debate sereno a partir de aquí o de donde se quiera, un poco sobre qué horizonte futuro federal en España ven, sobre la conveniencia o no del momento político para abordarlo, en todo caso cómo lo ven, y también desde las posiciones, por supuesto, de cada una, con las consideraciones que se quieran hacer, y ver qué margen de acuerdo existe, o al menos en esta mesa podría surgir. Y en cualquier caso, yo creo que están todos deseando conocer y escuchar las intervenciones de los ponentes que nos acompañan, y pasaría a presentarlos, aunque seguramente no sería ni necesario. En primer lloc, li donem la paraula al Ferran Pedret, que ell és diputat al Parlament de Catalunya i portaveu adjunt del grup Socialistes Units per Avançar. Hem de dir també que teníem confirmada la Meritxell Batet, que malauradament encara no està bé, i des d'aquí també li volem enviar una abraçada y una propera recuperació. En segundo lugar hablará José Manuel García Margallo, que es eurodiputado del Partido Popular, ha sido ministro de Asuntos Exteriores, entre muchas otras responsabilidades en su larga trayectoria política. Muchísimas gracias por estar aquí. També la Jessica Albiach, que ella és presidenta del grup Catalunya en Comú Podem al Parlament de Catalunya, moltes gràcies. Joan Tardà, exdiputat al Congrés dels Diputats i també segurament moltes altres coses, moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació. Nacho Martín Blanco, que él es diputado de Ciudadanos al Parlament de Catalunya, també moltes gràcies. I l'Astrid Barrio, que ella és coneguda i ens ha acompanyat en altres convencions més com a professora de la Universitat de València de Ciències Polítiques, en aquest cas, i és com a presidenta de la Lliga Democràtica, que també li volem agrair molt la invitació. A tots ells agrair-los molt, dir que, com heu comprovat, són moltes persones i per tant els demanarem, pediremos una intervención de unos 10 minutos para tener tiempo para hacer un segundo turno de intervenciones, y empezaríamos con Ferran Pedret. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Sento ser un transsumpte de la Meritxell, a qui també desitjo una recuperació ben aviat. La veritat és que m'agradaria començar d'allò potser més teòric cap al concret, i ja que soc el primer, doncs intentar provocar una miqueta en la mesura del possible. En primer lloc, nosaltres som del parer que el concepte de sobirania, si alguna vegada ha servit per definir bé les dinàmiques de poder i de distribució de poder, que ho poso una mica en dubte, segurament en el món actual ja no serveix per parlar d'aquesta distribució de competències i d'aquesta distribució de poder en el món actual. És un concepte, diguem, monista, per tant amb una certa cosmovisió teològica que històricament té el seu desenvolupament en figures com, efectivament, les dels sobirans absoluts, etc. I per fer salts històrics rapidíssims, el problema és que amb les revolucions liberals se'ls talla el cap a aquests sobirans absoluts i se n'ha de fer quelcom d'aquest concepte i es transfereix al poble, modernament potser a la ciutadania. Però crec que en la seva accepció de facultats sobre totes les facultats, jo no conec cap entitat política ni històrica ni actual que realment hagi disposat de totes les facultats de la facultat sobre totes les facultats, per tant d'un poder, per dir-ho així, irrestricte i absolut.
De fet, al contrari, nosaltres som del parer que el conjunt del moviment democràtic, al llarg de la seva lluita històrica per conquerir la democràcia i anar-la perfeccionant, és en el fons la història d'una lluita per la limitació del poder. També la del poder de la ciutadania quan se li ha transferit, diguem, el poder del sobirà absolut. Per tant, aquesta idea que hem hagut de defensar molt a Catalunya en els darrers temps que una majoria no ho pot tot, però no només en un Parlament com el de Catalunya, sinó a qualsevol Parlament, ni a l'Assemblea Nacional Francesa, ni al Congrés dels Estats Units, ni al Senat dels Estats Units, enlloc una majoria no ho pot tot perquè el principi democràtic no es basa només en el fet que les decisions s'hagin d'adoptar per majoria, sinó també amb el procediment, amb les garanties del procediment i amb el respecte als drets de les minories. I per tant, nosaltres creiem que avui en dia la lluita més radicalment democràtica que es pot donar al món no és aquella de crear nous estats-nació que tinguin una mena de miratge de sobirania, sinó el de democratitzar plenament tots i cadascun dels nivells de decisió en els que es prenen les decisions que ens afecten. I per tant també de tots els mecanismes de presa de decisions de totes les institucions. Per tant, parlem d'enfortir efectivament les democràcies locals, parlem d'enfortir el funcionament democràtic de l'Estat i dels diversos nivells de govern que té l'Estat i parlem efectivament de democratitzar també més els nivells de presa de decisions europeus i d'establir algun tipus de governança democràtica d'abast mundial, ja que ens posem a somiar. Que a més seria molt necessari per a alguns dels principals reptes que s'aborden avui en dia al món, com pugui ser el canvi climàtic, els fets migratoris o tants d'altres com les desigualtats del més divers tipus. Per tant, aquesta primera andanada contra la sobirania, jo penso que no ens serveix, al revés, que és un concepte que ens limita i que tendeix a ser, diguem, contraproduent a l'hora de pensar en les dinàmiques de poder i en la construcció democràtica de les nostres societats. Segona, la qüestió dels estats-nació. Doncs també crec que és evident que és quelcom que és relativament obsolescent i no ens hi hauríem d'aferrar, no passa res, és fins i tot bo des d'una perspectiva federal, és fins i tot bo la idea de que les nostres comunitats polítiques es construeixin en base a la discussió pública d'uns valors i unes institucions que es decideix fixar en una Constitució i no es basen en res que tingui a veure amb les identitats de cadascú. Òbviament, això no significa que el fet nacional no sigui rellevant políticament i que no hagi de tenir una traducció en l'arquitectura política-administrativa de qualsevol estat. De fet, és per això que nosaltres proposem el federalisme com a millor forma d'articulació d'aquesta pluralitat. Però, diguem, en estats que són plurals des del punt de vista de la identitat nacional, però també en qualsevol estat. Jo soc dels que crec que en realitat qualsevol estat, fins i tot el més homogeni que es pugui imaginar des del punt de vista de la identitat nacional, en realitat també hi conviuen moltes identitats diverses, també des del punt de vista nacional. Sovint es posen com a exemple d'estats molt homogenis nacionalment, Portugal o Islàndia, però vaja, si ens centrem només en Portugal, perquè amb Islàndia podríem parlar del fet migratori, que també ha augmentat la diversitat d'identitats nacionals, però en el cas de Portugal, el seu mateix paper d'expotència colonial fa que hi convisquin identitats d'allò més diverses. Per tant, les nostres societats seran creixentment plurals i complexes i el federalisme és potser la millor manera d'articular aquesta pluralitat i aquesta complexitat, inclús social, no només des del punt de vista de la identitat nacional. I per tant, qualsevol projecte polític que pretengui societats homogènies des del punt de vista de la identitat religiosa o nacional, també ho dic ras i curt, és estrictament incompatible amb una visió democràtica de la societat i de la política. I això val per tots els identitarismes que estan ara tan rampants arreu del món. I per tant cal rebutjar-los de pla. I una de les altres lluites democràtiques que tenim principalment com a repte, a part de democratitzar cadascun dels nivells de decisió que ens afecten a la nostra vida quotidiana, és el combatre qualsevol idea, discurs que pretén societats homogènies. Aquí podríem també teoritzar molt sobre el fet de
com en el context de les diverses crisis que han coincidit a casa nostra o de la crisi econòmica i social que va començar el 2007-2008 al conjunt d'Europa, s'ha trencat per molts dels nostres conciutadans europeus aquella idea, diguem, filla de la il·lustració d'una humanitat que progressa indefinidament i per tant que d'alguna manera s'han vist menys cavades les utopies projectades cap al futur i com molta gent, especialment de classes mitjanes, han tirat la vista enrere cap a utopies projectades cap al passat que sempre tenen algunes dificultats majors, fins i tot que les utopies projectades cap al futur, que és que es basen en una reconstrucció idealitzada d'un passat que probablement mai va existir, però que reconstrueixen en el moment actual en funció de les necessitats, més que una altra cosa, de obtenir i retenir el poder polític, i segona que quan un somia amb allò de Make America Great Again, si el que està pensant és en els blancs anglosaxons protestants, doncs li sobren una quantitat de ciutadans dels Estats Units enorme i això en el millor dels casos condueix a polítiques discriminatòries i en el pitjor dels casos cap a polítiques netament criminals. I això ja ho hem viscut a la història del nostre continent i per tant hauríem de rebutjar-ho de pla. Per tant, la defensa d'un estat federal és una defensa que fem en el marc espanyol, en el marc europeu i posats a somiar amb el federalista càntabre Fernando Garrido cap a la Federació Democràtica i Social Universal. Ja sé que jo això no ho veuré, però s'ha d'anar empenyent en aquesta direcció. Per tant, nosaltres en el que estem pensant és en l'articulació política i administrativa de societats plurals i complexes des de tots els punts de vista, també des del punt de vista de les identitats nacionals. I ens sembla que és molt millor per a tots nosaltres anar deixant també enrere el concepte de nacionalitat i substituint-lo cada vegada més pel de ciutadania. Ja sé que hi ha qui teoritza, i no sense raó, que el vincle emocional que se sent al voltant de la identitat nacional és molt més fort que el vincle que se sent potser més construït racionalment al voltant del concepte de ciutadania, però a mi no m'ho sembla. A mi em sembla absolutament emocionant la idea de la cooperació amb el que és divers o diferent de mi, la idea de poder construir amb gent que és diversa, que en 2 minuts hi vaig acabant, però crec que aquesta idea de superar la idea de la nacionalitat per la ciutadania ens ajudaria molt a la construcció d'estats que es basen en això, en valors discutits públicament, compartits, fixats en Constitució, per tant, en una qüestió d'igualtat en els drets i les obligacions i en una vocació d'involucració ciutadana, aquesta idea republicana del ciutadà actiu i involucrat en política. I tot això, en l'escàs temps que pugui, aterrat aquí, vol dir que nosaltres necessitem no només fer un debat més obert al conjunt de la ciutadania i convèncer a molta de la gent que avui senzillament és partidària de com estan les coses des del punt de vista d'un estat autonòmic, sinó també intentar construir les aliances que facin possible políticament això, perquè a ningú se li escapa que després del resultat electoral de l'últim 10 de novembre és molt difícil prometre una reforma federal de la Constitució en aquesta legislatura. Fins i tot probablement, en compte la correlació de forces i el pes d'aquesta extrema dreta rampant que ha adquirit el Congrés, possiblement fora fins i tot contraproduent. Però sí que cal assenyalar les virtuts que podria tenir la reforma federal de la Constitució i jo també vull ser clar amb això i acabo. La reforma federal de la Constitució no es pot fer només per solucionar la carpeta catalana. Si fos així, nosaltres pensem que fracassaria. Pensem que es poden trobar les aliances per reformar la Constitució si es busca tota aquella gent arreu de l'Estat que estaria d'acord en reformar la Constitució per aprofundir en el caràcter democràtic de l'Estat, amb majors elements de democràcia participativa, millor qualitat de la deliberació en els nostres procediments democràtics, que estaria d'acord en garantir millor el caràcter social de l'Estat i que finalment podria estar d'acord amb una federalització de l'Estat, perquè en el fons de la tríada revolucionària de llibertat, igualtat i fraternitat hem trobat com a fórmula per garantir la llibertat, l'estat democràtic, com a fórmula per, protegir almenys o fomentar la igualtat, l'estat social, i la fórmula política de la fraternitat és, sens dubte, l'estat federal. I, per tant, aquesta és la proposta política que creiem que caldria posar sobre la taula.
Parrán, y ahora es el turno de José Manuel García Magallanes. Muchas gracias por la invitación, presidente, secretario general, compañeros, buenos días. Yo he escuchado con mucha atención la intervención que me acaba de preceder, que Ferran pone en duda la vigencia de la identidad nacional y la soberanía como conceptos operativos. Y yo, como los gallegos, digo, es probable que yo no creo en las megas, pero había las hayas. El tema de la identidad nacional y la soberanía sigue siendo un tema central. Puesto que vengo de Bruselas, dos ejemplos. Es decir, el Brexit se produce para reafirmar la identidad nacional y para recuperar la soberanía. Toda la justificación de los distintos ministros, Cameron, Theresa May y ahora Boris Johnson, que han apostado por esto, se trata de recuperar fronteras, por eso quieren estar fuera en la última modificación que ha entrado Johnson del mercado interior, de la Unión Aduanera o de cualquier otro concepto que implique compartir soberanía legislativa o compartir la jurisdicción del Tribunal de Justicia Europeo. Las dificultades que tiene la Unión Europea, además de las derivadas del Brexit por aferrarse al concepto de soberanía, vienen de un malentendido. Las ampliaciones se han saldado siempre mal. La del Reino Unido, cada vez tengo más claro que De Gaulle tenía muchísima razón cuando dijo esto fuera, pero es que la ampliación de los países del este también ha provocado malentendidos muy importantes. Nosotros, los países fundadores, los que estábamos antes, queríamos un proyecto federal, ceder soberanía, compartir soberanía, ceder competencias, y ellos entran para reafirmar una soberanía que históricamente había sido denegada por la Unión Soviética. Y eso es lo que determina un malentendido que trasciende a todas las cuestiones, desde el tratamiento de los refugiados hasta el tratamiento de la moneda. No quiero ni decir hasta qué punto eso es importante en lo que está ocurriendo en el mundo. Un compañero vuestro, Steinmeier, en la conferencia de seguridad de Múnich de 2018 empezó citando a Hamlet diciendo "The world is out of joint", el mundo está dislocado. Y esa dislocación, en su opinión, venía porque el orden liberal internacional que nos dimos después de la Segunda Guerra Mundial está siendo dinamitado desde la propia Casa Blanca. Probablemente, si tuviésemos que definir ahora en qué consiste ese orden liberal internacional, tendríamos más opiniones de los que presentes ahí en la sala. Pero creo que podríamos coincidir en que el orden liberal internacional se basa en tres principios. El compromiso ineludible con los derechos y las libertades fundamentales. En este momento, la década que hemos atravesado es la más floja en temas de ese cumplimiento, y donde antes las libertades y los derechos se negaban fuera de la Unión Europea. Ahora tenemos ejemplos en Polonia o en Hungría de Orbán, etc., que sus libertades y derechos están siendo cuestionados. El tema de derecho, el Estado de Derecho también está siendo cuestionado dentro y fuera de nuestras fronteras. Tillerson, uno de los cientos de secretarios de Estado que ha tenido por ahora Trump, en una conferencia dijo algo así como que si hubiese un conflicto entre la ley internacional y los intereses americanos, prevalecerían siempre los intereses americanos. Eso es America First. Y la tercera es el tercer elemento, derechos, libertades y derechos, ley internacional, es fronteras abiertas, y eso está siendo dinamitado por todos. Es decir, si vamos a una recesión económica, y yo creo que vamos, o como mínimo vamos a una década a la japonesa, un periodo muy largo de crecimiento, precios e intereses muy bajos, pero teniendo que resignarnos a aceptar un paro como el que tenemos del 15%, lo cual es inadmisible, es como consecuencia de hechos geopolíticos, de las tensiones entre China y los Estados Unidos, que no solo son comerciales y de aranceles, también son de moneda, la devaluación de la moneda, y también es la guerra sobre la tecnología. Huawei no es más que la lucha de China y Estados Unidos para abanderar la cuarta revolución industrial. El Brexit y lo que pueda pasar en el Oriente Medio como otra insensatez de Trump, que ha sido denunciar el acuerdo con Irán, que puede determinar una subida del precio del petróleo. Yo sigo siendo un federalista, pero creo que cuando dices que eres federalista, yo no creo en la magia negra de las palabras, tienes que decir que es exactamente lo que estás diciendo. Y quiero decir que cuando digo que soy federalista, no admito como principio del federalismo el principio de autodeterminación.
federación o de secesión unilateral de los estados que forman esa federación. Aquí estoy seguro que mi buen amigo Joan Tardá me va a poner a parir en cuanto tome la palabra. Pero en fin, para eso estamos. Entonces, ¿dónde ha habido principio de autodeterminación? En solo 3 constituciones felizmente derogadas. La de la Unión Soviética, cuando Lenin acepta aquello, la de ex Yugoslavia, solo para los 6 estados, no para las provincias, por ahí el problema de Kosovo, y la otra era Checoslovaquia. En el estado actual no existe principio de autodeterminación consagrado en ninguna constitución del mundo, con 2 excepciones: Etiopía y un archipiélago que se llama San Cristóbal y Nieves, que es espectacular para pasar la luna de miel, pero no me parece que sea un ejemplo en derecho constitucional. El resto, incluso en los estados federales, lo que se afirma es lo contrario, en todos. Y voy a poner 3 ejemplos. El primero son los Estados Unidos. La primera vez que el Tribunal Supremo de Estados Unidos dice que la Unión es indestructible y perpetua es en Texas versus White, 1869. La otra fue hace muy poco tiempo, 2014, hubo una petición para celebrar un referéndum de autodeterminación en Texas y la Oficina de Representación Pública, me parece que así se llama, dijo que eso no era posible en los Estados Unidos. Eso me sirvió para que Obama dijese aquello, lo tradujeron mal, pero dijo que España era una nación indivisible e indestructible. Segundo es Alemania. Segundo es que el Tribunal Constitucional de Karlsruhe, en el año 2016, dijo que el no admitir un referéndum en Baviera no era en absoluto contrario a los principios democráticos de la República Federal Alemana, sino que exactamente los propiciaba, porque decía que la unión era indisoluble, mucho más que el matrimonio. En tercer lugar, el ejemplo que se cita es el dictamen de Quebec, que se suele citar muy a la ligera. En Quebec hay una declaración de principio que dice que si hubiese una amplia mayoría de ciudadanos que votase una pregunta clara, eso le daría legitimidad democrática para que hubiese una negociación, punto. Y a partir de ahí, yo cito mi propio libro como umbral, ¿qué es lo que dice? Primero, dice clear majority vote, y dice, desde luego no es el 50%, serán los actores los que digan. Segundo, dice que no hay derecho unilateral a la secesión, con absoluta claridad. En tercer lugar, dice que si el resultado amplio a esa pregunta clara, amplio, insisto, más del 50%, eso obligaría a negociar con todas las partes de la Confederación, no solo el gobierno federal, sino el gobierno de las otras provincias. Añade en el 5º párrafo que la Constitución canadiense no ampara el derecho de secesión neutral. El 6º punto es que el derecho internacional, al que luego me referiré, tampoco lo ampara. Y dice algo que es muy evidente, que es que para que uno sea independiente no basta que uno se levante por la mañana y lo diga, es que tiene que ser reconocido por los demás. Y esto me remite al derecho internacional. Hay 3 resoluciones de la Asamblea General de Naciones Unidas que invitan a no afectar, a no tocar, no alentar cualquier movimiento que atente a la integridad territorial de las partes, excepción hecha de los pueblos coloniales, los pueblos ocupados militarmente o los pueblos que no tengan acceso a su autogobierno dentro de una unidad política superior. Las conozco muy bien, una es de 50 años de la Naciones Unidas, 95, otra fue en el 70 y otra fue presidiendo a nosotros el Consejo de Seguridad, en que los 193 votaron exactamente lo que les habíamos pedido que votasen, que es que dice eso, se exhorta a todos los Estados miembros a no amparar, reconocer o evitar el movimiento de secesión natural, unilateral. El ejemplo concreto fue Ucrania, que nos está trayendo por la calle de la amargura un 90% del voto en que los ucranianos se querían separar de Rusia, se querían separar de Ucrania para integrarse en Rusia, y otro en Sebastopol. Y aquí el caso, curiosamente, es mucho más curioso. Yo cuando discutía esto con los rusos, digo, tenéis un caso magnífico para llevarlo al Tribunal Internacional de Hague. ¿Por qué? Porque Ucrania formaba parte siempre de la Federación Rusa, hasta que Khrushchev se lo regaló a los ucranianos, pero eso en la Unión Soviética era como cambiar el cartel de la calle, no tenía más consecuencias dado el democrático control que exigía el Partido Comunista de la Unión Soviética. Eso era contrario a la Constitución
Constitución vigente de la Unión Soviética, por tanto, en mi opinión, esa cesión también era ilegal y el Tribunal Internacional probablemente podría haber dado la razón a Rusia y nos hubiésemos ahorrado muchos quebraderos de cabeza. Dicho eso, yo sí creo que hay técnicas federales y yo, aunque sea demócrata cristiano, soy de tradición escrita y no de tradición oral, me molesté en hacer una constitución entera, articulada, entera, artículo por artículo, en que se modifica el catálogo de derechos y libertades para hacer cuenta a las nuevas realidades, protección de datos, biomedicina, los derechos sociales que la crisis demostró que estaban insuficientemente protegidos y derechos de nueva creación. Pero yendo a lo nuestro, yo proponía un Senado, que el Senado fuese de verdad una Cámara de segunda de representación territorial. Yo, con permiso de los senadores, no me gustaría morirme sin saber para qué sirve el Senado actual, pero en fin, no parece que esto me vaya a funcionar. No, lo siento, es decir, es una cámara de enfriamiento de la segunda cámara. El Senado tiene miles de propuestas de reforma y yo creo que ¿qué es lo que yo creo que hay que hacer? Hay que copiar el modelo alemán. No exactamente, no que sean representación, los manden allí, representación de los gobiernos designados por los gobiernos. Yo lo que propongo es que sean los parlamentos autonómicos los que designen, con un sistema de mayoría limitada para que mayoría y minoría también estén representados. Hecho así, el Senado podría ser el foro de encuentro para resolver los problemas de falta de cooperación horizontal entre las comunidades autónomas y vertical entre las comunidades autónomas y aliviar de trabajo al Tribunal Constitucional. Daría al Senado también la primera lectura en aquellas leyes que tienen un contenido territorial evidente. Primera reforma. La segunda reforma, yo soy constituyente cuando empezamos cuando redactamos la Constitución. Nos pasó como a Colón. Sabéis que Colón, cuando salió, no sabía dónde iba, cuando llegó no sabía dónde estaba y todo con el dinero de los demás. Entonces, el tema del título octavo, lo que hicimos fue un procedimiento para ir a la autonomía, pero no pudimos completar lo que era la autonomía. Eso, con el artículo 152, ha determinado una enorme confusión, una enorme conflictividad y una labor que no es del Tribunal Constitucional, todavía del Tribunal Constitucional, que ir perfilando los temas. Yo iría a una delimitación de competencias, aquí sí, utilizando las técnicas federales del Tratado de Lisboa, con absoluta claridad, para que no hubiese problema. Incluiría los principios básicos de la financiación, que es otro de los grandes temas de fricción que hemos tenido y que vamos a seguir teniendo. Es decir, se tenía que haber renovado en 2014 y no se renovó en 2014 porque no sabíamos cómo renovarlo. Hasta ahora esto se renovaba, mi amigo Montoro, que no tenía excesiva imaginación, siempre lo renovaba dando dinero a todo el mundo, pero claro, cuando estás en una crisis eso no funciona, lo que tienes es que cambiar el modelo. Yo lo que propongo en términos muy simples, y creo que ese es un tema central, y yo lo llegué a hablar con el presidente Mas en su época, es delimitar claramente lo que son servicios esenciales y lo que no lo son. Y lo que son servicios esenciales estarían financiados por la Administración Central. Es decir, esto estaría, cuando empezase el año, cada administración autonómica tendría ese tema resuelto: educación, sanidad, dependencia, etc. Con lo cual estábamos resolviendo el tema de la igualdad entre los españoles. Pero además, ¿cómo se financia? Justo lo contrario de lo que se anuncia que quiere hacer el gobierno en el horizonte. No se trata de recortar la autonomía financiera, homogeneizando patrimonios, sucesiones, donaciones, etc., sino exactamente de lo contrario. Entonces, el Estado central tenía que recaudar aquellos impuestos que están armonizados en la Unión Europea y que, por tanto, no cabe variación de ningún tipo por la legislación europea. Renta, salvo renta en lo que grava al ahorro y en lo que grava a los rendimientos empresariales en cuanto tienen que ser iguales que sociedades. Sociedades, impuestos sobre el valor añadido, y dentro de los impuestos especiales el impuesto sobre los carburantes, que se afecta a la competencia. Todo el resto serían competencia de las comunidades autónomas para financiar aquellos servicios que no fuesen esenciales, claramente las embajadas en el extranjero, o para mejorar el nivel que el Estado puede asegurar. Si la ratio es, para poner un ejemplo, de un profesor que a 15 alumnos y una autonomía considera que eso no afecta a la calidad, pues eso se lo paga usted a su Parlamento, y si a sus votantes les gusta, pues
pues adelante y otra cosa. Y termino un título entero, añadir a la Constitución, recogiendo una realidad que no podíamos prever en el año 77. Es que entonces no estábamos en la Unión Europea y ahora sí. Y por tanto habría que hacer un título entero, cuáles son la capacidad de decisión de cada una de las administraciones, porque aquí hay 4, administración estatal, autonómica, local y seguridad social, que tiene importancia a efectos de utilización de impuestos, y cuáles son las obligaciones de las comunidades autónomas. Por tanto, es decir, esto es casi como aquello del Estado integral, ¿no? Es una constitución no federal utilizando técnicas federales para resolver los problemas pendientes. ¿Cómo se puede hacer eso? Obviamente requiere un pacto entre las fuerzas políticas que hicimos la Constitución. Cuando no se ha respetado ese pacto, las cosas han ido mal. ¿Eso qué exigiría? Lo que no va a pasar. Un gobierno de coalición, entre el Partido Socialista, que ha dado las elecciones, el Partido Popular y Ciudadanos, con una amplitud de miras y una tal delimitación que pudiese atraer a otras fuerzas políticas, como hicimos en su momento en el 1977. Quien lea los discursos que allí se hicieron, de Raventós, de Roca, etc., todos celebraron que el método elegido nos hubiese llevado a un resultado que nos ha permitido 40 años de funcionamiento. Pero esto se ha acabado, estamos en la segunda transición. El mundo es nuevo, el mundo está out of joint, Europa está patas arriba y nosotros tenemos la casa como la tenemos. Y entonces o nos entendemos o esto irá francamente mal. José Manuel, también por el nivel de concreción que nos ayuda pues, a ir aterrizando en el debate. Y ahora té la paraula a la Jessica. Bueno, moltíssimes gràcies abans de res per convidar-me i per donar-me l'oportunitat de passar aquest matí amb totes vosaltres. Jo crec que ara més que mai són necessaris espais de reflexió on ens puguem escoltar, sobretot entre diferents, perquè els que pensem igual doncs ja sabem el que hi ha. Per tant, jo crec que són importants aquests espais. Jo crec que, i parlant de federalisme, faríem bé de no parlar d'un federalisme màgic, sinó que crec que hem de parlar d'un federalisme real. I com crec que el federalisme s'ha d'adaptar a cadascuna de les circumstàncies i dels contextos en els quals estem, jo crec, i si m'ho permeteu, començaré fent 4 pinzellades de la situació en la que considere que ens trobem. Tenim per un costat una situació de bloqueig polític a Catalunya amb un govern que està format per 2 partits que veiem que no estan cooperant, sinó que estan competint, que està fracturat, que gairebé actua per inèrcia, que va arrossegant els peus. També tenim una nova fase de la crisi, i a mi m'agrada dir que és una nova fase i que no és una nova crisi perquè la majoria social d'aquest país mai s'ha arribat a recuperar de la de fa 10 anys, amb uns serveis públics que cada vegada estan més afeblits per la retallada que van patir en els pressupostos els darrers 10 anys i també per les polítiques d'austeritat, amb una pròrroga pressupostària des de 2017. I davant d'això veníem arrossegant també una situació de bloqueig institucional a l'Estat que, amb les notícies de la darrera setmana, crec que aquest escenari se comença a moure, se comença a obrir una nova etapa d'esperança i d'oportunitat per tal de resoldre tots els reptes que tenim per endavant. Jo crec que és una bona notícia, òbviament no pensa igual que el senyor Margallo, l'anunci del preacord d'un govern de coalició progressista entre Unidas Podemos, En Comú Podem i el Partit Socialista. Un govern que ha d'assolir moltíssims reptes que té per endavant, que jo considero que és l'única alternativa que hi ha per poder avançar en la recuperació de drets socials i també en la democràcia. Crec que és una bona notícia també aquest govern per poder fer front a l'austeritat i als populismes de dretes i d'extrema dreta que estem veient que estan en ascens i que estan rampant a tota Europa. I també crec que és una eina molt valuosa que tenim per poder començar a desencallar i a desbloquejar la situació que patim del conflicte de Catalunya i Espanya amb diàleg i amb normalitat política. Aquest govern que ha de resoldre una triple crisi, que és democràtica, que és social, que és territorial, crec que també és l'únic que pot donar l'estabilitat suficient, insisteixo, per assolir tots els reptes que tenim endavant, com comentava també el Ferran, d'anar a per la justícia climàtica, poder enllestir per fi aquesta transició ecològica que és tan necessària, poder lluitar contra el patriarcat, veure com gestionem el repte de la immigració, lluitar contra la desigualtat, que per nosaltres és la principal fractura que està travessant ara mateix les nostres societats, i blindar-nos contra la crisi.
I aquest govern jo crec que ho ha de fer amb intel·ligència, amb la gestió dels temps i també amb flexibilitat. Control dels temps, perquè estem veient la reacció que està patint aquest anunci de preacord del govern de coalició per part dels grups mediàtics molt concrets, per part de la dreta i de l'extrema dreta, però també per part de l'IBEX, de la patronal, dels oligopolis elèctrics. Per tant, jo crec que hauria de, la mesura en la que es pugui reaccionar amb una certa rapidesa, perquè la ciutadania veja l'eficàcia i la necessitat històrica d'aquest govern. I crec que també ha d'actuar amb flexibilitat, posant l'empatia i la generositat com a valor central a l'hora d'establir i d'intentar desbloquejar la situació i el conflicte que es pateix amb Catalunya. Crec que també faríem bé de reconèixer que els darrers anys ens hem guanyat, en certa manera, els polítics i les polítiques, un cert descrèdit per la incapacitat de poder arribar a acords, d'arribar a entesa. Crec que també, en certa manera, les retallades i les polítiques d'austeritat no han ajudat. També s'han proposat determinades solucions màgiques i s'ha creat una sèrie d'expectatives a la ciutadania com si hi hagués una manera fàcil, ràpida i màgica de resoldre els reptes que tenim ara per davant, i crec que això, en certa manera, debilita la nostra democràcia. I també, en certa manera, fa que l'extrema dreta, que com ja he dit abans, està penetrant en els barris populars, cada vegada estiga més forta. I jo crec que és incomprensible, i també ho comentava en un article recent el senyor Zarzalejos, com no se li ha fet un cordó sanitari a aquesta extrema dreta i n'hi ha determinades forces que han acabat blanquejant determinats posicionaments en pactes arreu de l'Estat. I entrant específicament en la crisi territorial, que com comentava és una de les tres crisis que ara mateix tenim a l'Estat, crec que el principal vector que l'articula és l'esgotament del sistema de les autonomies. Tenim una Constitució que és flexible, o almenys que era flexible, i que, de fet, es podia haver seguit desenvolupant i es va seguir desenvolupant territorialment, però que els darrers anys, en lloc de poder flexibilitzar-la i utilitzar-la per reconèixer la plurinacionalitat que tenim a l'Estat, s'ha fet una lectura absolutament restrictiva i que només ha anat cap a la retallada de drets i de llibertats i també cap a una visió cada vegada més estreta de la nostra diversitat. Jo crec que des de principis dels anys 2000 ja s'estava parlant d'aquest esgotament del sistema de les autonomies i de les tendències recentralitzadores. I crec que l'Estatut de 2006 va ser una resposta a aquesta visió estreta i a aquest esgotament. La sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut va acabar amb la possibilitat de poder federalitzar l'Estat amb aquesta Constitució, i una oportunitat van ser els estatuts que es van tirar endavant a partir de l'any 2006, que estaven liderats per l'Estatut català. Jo crec que el pacte constitucional entre Catalunya i l'Estat es va trencar amb aquella sentència i, com molt bé diu el Pérez Royo, és cert que ara mateix tenim una Constitució, és cert que ara mateix tenim un Estatut, però tenim un greu problema, que és la manca d'adhesió de la ciutadania a aquests textos. I crec que aquesta adhesió és vital per poder consolidar la democràcia. Fa pocs dies també el Jordi Amat parlava en un article de la crisi de consentiment. I perquè hi hagi una democràcia realment sana i robusta, necessitem l'adhesió ciutadana als textos amb els quals se suposa que ha de funcionar. I aquesta crisi de consentiment es fa que s'hagi bifurcat el que és la legitimitat amb el que és la legalitat. Per tant, Catalunya ara mateix és l'única comunitat autònoma que no té un estatut que ha estat aprovat pel Parlament, que no ha estat votat per la ciutadania, perquè en definitiva el que tenim és un estatut que era el que volia el Partit Popular i ho va aconseguir a través del Tribunal Constitucional. Per tant, s'ha trencat el pacte de Catalunya amb l'Estat i jo crec que hem de ser sinceres i dir que també s'ha trencat el pacte que hi havia dins de Catalunya, amb determinats posicionaments que no han ajudat. I ara mateix no tenim un horitzó, una proposta àmplia, compartida, per una societat que és mestissa, que és diversa i que és plural. No n'hi ha una esperança, no n'hi ha un escenari compartit ara mateix que siga acceptat per aquesta transversalitat que tenim en el país. I sé que no és el tema, però si parlem del trencament que hi ha del pacte entre Catalunya i l'Estat, crec que no podem obviar que ara mateix també fa poques setmanes
va arribar la sentència del Tribunal Suprem en contra dels líders independentistes i crec que aquesta sentència no només aprofundeix en aquest trencament del pacte, sinó que crec que allunya les solucions i que aprofundeix en la fractura emocional d'una part important de la ciutadania de Catalunya amb la resta de l'Estat. I davant d'aquesta realitat, què és el que podem fer? Jo crec que no serveix l'immobilisme i tampoc serveixen les vies unilaterals. No es pot posar en perill la cohesió social i crec que tampoc seria bo que pensarem en el manteniment de l'estatus quo com una arma llancívola, perquè això seria, en definitiva, degradar la democràcia i posar en risc l'Estat. Per tant, cap a on crec que hem d'avançar? Hem d'avançar cap al reconeixement que Espanya és un país de països, hem d'assolir una república federal i plurinacional i entenent, perquè a més jo tinc la sensació que el federalisme ha sigut una de les paraules menys respectades, més menystingudes i més maltractades els darrers anys, aleshores crec que hem de centrar en quin és el federalisme que nosaltres volem. A mi m'agrada molt quan el Miquel Caminal deia allò de el federalisme no és només la descentralització administrativa, sinó que és una manera de veure i d'entendre el món. Són uns principis i són uns valors. Per tant, és una manera diferent de relacionar-se amb la pluralitat i amb les diferents nacions que conviuen al mateix estat. És la unió voluntària, és l'igual reconeixement d'identitats nacionals, en definitiva és una cultura política i uns valors, com deia, que posen per davant el pacte, la unitat amb el respecte a la diversitat i a les sobiranies compartides des del municipalisme fins també a Europa. En segon lloc, crec que hem de pensar que no existeix un únic model federal que serveix per a tot arreu, sinó que hi ha un model federal que és particular per a cada país, per a cada cultura, per a cada història, i en això m'agrada també l'Eliseo Aja quan diu parla del federalisme complex, és un federalisme plural que ha de reconèixer la diversitat de les casuístiques i en tercer lloc també pensar que el federalisme és una caixa d'eines institucionals que hi ha diverses experiències arreu del món que podríem aprendre molt de com s'ha anat desenvolupant per intentar desencallar i reconèixer la pluralitat i la plurinacionalitat que tenim al nostre estat. Moltes gràcies. I és cert que les raons històriques tal vegada acaben sent menys importants. Negar el dret a l'autodeterminació en funció del dret constitucional comparat no deixa de ser un antigó. És ser esclaus i captius de l'acadèmia. I l'acadèmia ajuda, però l'acadèmia no resol. El que resol és la voluntat política. De manera que... Què passa amb el principi de realitat? El principi de realitat diu que avui a Catalunya hi ha una part important de la societat que no és autonomista. Una part important de la societat no és federalista, és independentista. Vol dir que qualsevol solució s'ha de construir a partir del reconeixement d'aquest principi de realitat, que com deia la meva àvia, l'existència de la realitat són com unes cuixes. Les cuixes existeixen. Es poden amagar, però existeixen. Vol dir que el principi de realitat ha de basar el comportament polític i les voluntats polítiques. 4 píndoles. La primera, som davant d'un conflicte entre demòcrates. La societat espanyola és democràtica, la catalana també. Les institucions espanyoles són democràtiques. Les catalanes també. Un conflicte entre demòcrates només es pot resoldre democràticament. Punt. I a partir d'aquí, doncs, a pensar i voluntat política. 2. Crec en la imprescindibilitat del referèndum. No sabem ni quan serà ni com serà, però el principi de realitat indica quan unes idees irrompen amb força en una societat, aquesta societat el que ha de fer és metabolitzar allò que planteja la història i per això vivim sortosament en democràcia. 3. Cada una de les parts ha de desplegar totes les potencialitats de la cultura del diàleg i del no bloqueig.
És cert que tenim unes cotilles enormes que queden plasmades en el text constitucional. És cert que existeix un imaginari, fins i tot en les classes populars espanyoles, que estan amarades de catalanofòbia. Però, en tot cas, això són dificultats. Cal conèixer les dificultats per poder aplicar les mesures més adients. Republicanisme és no dominació, defensar la sobirania justament com a sinònim de llibertat i igualtat. I una cosa que m'ha après, jo recordo aquella anècdota, aquell fet històric, en Lenin, poc abans de presidir el Soviet de Sant Petersburg, poc abans, perquè ell mai havia sospitat que els alemanys el deixarien passar en tren cap a Rússia. Va fer una conferència a Suïssa, hi havia joves russos exiliats i els va dir jo no ho veuré i potser vosaltres tampoc, la revolució. I resulta que al cap de pocs mesos estava presidint el Soviet de Sant Petersburg. Vol dir que hem descobert una cosa que ja ho sabíem pels llibres, però que no ho teníem present, que la història no té un moviment uniforme. De vegades la història s'accelera, com si anéssim, tal com hem anat tots, els independentistes i els no independentistes, hem anat dalt d'un cavall desbocat durant uns anys. I quan les generacions protagonitzen un moment d'acceleració de la història, doncs fins i tot, tant si s'està en el poder com si no s'hi està, tothom improvisa. Tothom improvisa. Acabo amb una anècdota que m'explicava el meu avi. El meu avi deia: una vegada vaig anar a dormir i vivia en una monarquia. L'endemà em vaig aixecar i vivia en una república. I al cap de 5 anys estava en un front bèl·lic. Vol dir que la història s'escriu, sí, pot semblar una mica reduccionista des del punt de vista intel·lectual, però ja m'enteneu. La història s'escriu en un foli en blanc. I ningú, us parlo com a independentista, si algú diu que ell ja havia previst, si algun independentista diu, o algun federalista diu, que ja havia previst fa 10 anys que l'any 2019 seríem on som, més enllà del president Montilla que va avisar, certament. Va ser l'únic que va avisar els seus. D'acord? Però si algú diu jo ja havia previst que l'independentisme l'any 2019 serien el 35, el 40 o el 45, tant se val, o menteix o no diu la veritat. No estava ni tan sols previst que viuríem tot el que estem vivint. Raó per la qual jo crec que hem de posar en valor els valors de la democràcia. Repeteixo, conflicte entre demòcrates només pot tenir una solució democràtica. Ara cal veure si el conjunt del catalanisme polític sap encarar aquest repte. Gràcies. Sí, a mi en estos 2 minuts sí que m'agradaria fer referència a algunes de les coses que s'han dit a la taula a les intervencions precedents. Nacho comentava les dades del CEO que van sortir ahir mateix. Jo crec que aquestes dades el que més en evidència posen és la pluralitat i la diversitat de posicions. Jo no soc independentista, jo soc federalista, de fet soc federalista d'esquerres i vull una república federal plurinacional. Però jo crec que hem de tindre totes present que si no reconeixem a la part del país que no pensa com nosaltres, si no reconeixem, i per això em refereixo a Nacho, a la part independentista, que jo no dic que siga majoritària, però que és àmplia, que hi ha al país, negant aquesta realitat no podrem trobar una fórmula de consens, una fórmula d'acord per poder tirar endavant el repte que tenim per desencallar aquesta situació. Ens hem de reconèixer uns als altres. Tant Catalunya real són els que volen autonomia, com els que volen federalisme, com els que volen independentisme. I entre totes hem de trobar la solució. I també me volia referir a algunes de les coses que ha dit el Joan. Abans comentava que gat escaldat de l'aigua tèbia fuig. Doncs si de l'aigua tèbia fuig, de l'aigua bullint no me vull ni imaginar. Ho dic perquè l'aigua bullint és l'alternativa que està damunt la taula. Molt conscient, molt conscient. Sí, no, vull dir perquè
Aleshores, si hem de partir del principi de realitat, del qual també parlava el Joan, i hem d'entendre que la història pesa per a totes. I jo crec que en aquesta història totes i tots hem comès molts errors. Crec que, òbviament, una part va cometre molts errors, però crec que també l'altra els va fer. Jo crec que fa relativament poc podíem llegir una entrevista que se li va fer a la Carme Forcadell, on deia que, i a més no em sembla casualitat que sigui una dona que ho diga, on va dir i va reconèixer que segurament a l'elit independentista durant la tardor de 2017 li va faltar empatia amb la part del país que no era independentista, i crec que aquestes coses també s'han de posar en valor. Per tant, jo crec que cal autocrítica d'una part i de l'altra, perquè només així podrem començar a construir escenaris d'esperança. També ha parlat de cultura del desbloqueig i del diàleg. Jo crec que és la millor notícia que podem, i de les millors coses que es poden dir en aquesta taula. També vull recordar que fa menys d'un mes el president de la Generalitat tornava a posar damunt la taula el referèndum unilateral. Per tant, crec que aquestes coses no ajuden. Per tant, jo crec que és una bona notícia l'anunci que hem tingut aquesta setmana d'un nou escenari de govern de coalició progressista a l'Estat. Crec que ens pot ajudar al desbloqueig i a trobar unes solucions, i sobretot pensem quina és l'alternativa. L'alternativa és o la gran coalició amb el Partit Popular o una repetició electoral amb l'ascens que hem vist fa només una setmana de l'extrema dreta. Per tant, jo crec que ens hem de posar totes plegades amb humilitat, amb empatia, amb autocrítica i sobretot no pensant en la història d'errors que hem comès, sinó en el futur esperançador que ens mereixem per als nostres fills i les nostres filles. Moltes gràcies. Bé, a veure, estats complexes com el nostre tenen una munió de problemes que bàsicament es poden reconduir a tres categories: els problemes relacionats amb la distribució de poder, de competències, els problemes relacionats amb la distribució de recursos i els problemes relacionats amb el reconeixement intern, de la pluralitat interna, etc. Tenim l'avantatge que l'experiència d'altres estats que han recorregut un camí federal ens permet disposar efectivament d'una caixa d'eines i de peces permetent la integració de diversos mecanismes i de diverses institucions per donar solucions a aquests tres tipus de problemes. Seria ara impossible en aquests 2 minuts entrar en el conjunt de propostes concretes. Podeu llegir el document per una reforma federal que va editar la Campalans ja fa un temps. Hi ha una munió de papers, també de la Fundació Jiménez Abad, de la Fundació Alfonso Perales. Hi ha propostes concretes per entrar en cadascun d'aquests. Però des del punt de vista de la distribució de poder seria molt important una claredat de la distribució de competències. Seria molt important també una qüestió de fixació dels elements bàsics del finançament en la Constitució Federal, i des del punt de vista del reconeixement sobretot cal polítiques específicament adreçades al reconeixement, és a dir, evidentment també mencions constitucionals al caràcter plural des del punt de vista nacional d'Espanya, però polítiques específicament adreçades a això, perquè durant els darrers 40 anys sovint s'ha intentat obtenir reconeixement a través de l'assumpció de més competències o de més recursos, i és absolutament inadequat perquè no s'adreça específicament a les qüestions del reconeixement. Per exemple, a banda de qüestions que puguin tenir a veure amb el plurilingüisme, quan parlem de qüestions específicament adreçades al reconeixement, podríem pensar en clàusules que protegissin a la Constitució a les, minories demogràfiques d'una acció de la majoria que canviés l'organització territorial. No és tan estrany. En la Constitució alemanya, per modificar l'organització federal, una eventual reforma no ha de reunir només una majoria al conjunt de l'Alemanya federal, sinó en cadascun dels Länder. Per tant, a part no es pot... Però hi ha una clàusula d'intangibilitat. Hi ha clàusules d'aquest estil, ara jo estava equivocat amb la Constitució de la que ho he tret, però hi ha clàusules d'aquest estil. Sempre és un risc parlar davant de catedràtics de Constitucional i gent que... Però hi ha clàusules d'aquest estil de les quals es pot imaginar la seva introducció. Aleshores, com fer això en un context d'enorme polarització i d'enorme dificultat? En primer lloc, cal un reconeixement mutu recíproc dels interlocutors com a interlocutors vàlids. I perquè això sigui així, la primera de les qüestions que cal és una acceptació del que els anglosaxons en diuen el rule of law, la primacia del dret, o, si es vol, aquesta gran conquesta democràtica que és la submissió dels poders públics a l'imperi de la llei. Això és absolutament fonamental. Després, el que cal és
que el que sotmetem a decisió de la ciutadania mitjançant un referèndum, o dos, el de reforma constitucional i el d'elaboració d'un nou estatut o constitució catalana, sigui un acord, el fruit d'un acord, i no una decisió en abstracte i a priori i menys encara en termes binaris. I últim, però no menys important, que aquesta solució que es proposi a la ciutadania sigui capaç de reunir al seu voltant una àmplia majoria, és a dir, que no impliqui la desfeta d'una meitat dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, en qualsevol dels dos sentits, perquè aleshores seria enormement inestable. Llavors, vull tornar, ni que sigui brevíssimament, a la qüestió del reconeixement. Acabo. Perquè quin dels problemes de la societat catalana actual resoldríem amb l'eventual creació d'un estat català independent? Una persona amb una mentalitat nacionalista podria pensar que eventualment la qüestió del reconeixement, si tens un estat-nació català, doncs eventualment resols això teòricament. I la qüestió de la sobirania, que ja he atacat abans, no perquè no existeixi, sinó perquè la vull atacar. Clar, amb el risc de que eventualment, solucionant teòricament el problema del reconeixement de la identitat catalana amb la creació d'un estat català independent, obres un problema de reconeixement intern amb tota la gent que té identitats mixtes, complexes a Catalunya. I això és una qüestió que no es pot ignorar, i menys amb la distribució de preferències que existeix a Catalunya sobre la qüestió. I des del punt de vista de la sobirania, bueno, en fi, no m'hi estenc, però no fos cas que buscant-ne més en tinguéssim molta menys de la que tenim com a ciutadans espanyols, ciutadans europeus i eventualment com a, diguem, participants políticament en una construcció d'una governança mundial. Muchas gracias. Ha citado Nacho antes a Gaziel. En esa misma época se publica por la Concordia de Cambó, 1927. Cambó tiene un párrafo que es muy esclarecedor. Dice literalmente: un alzamiento separatista catalán, usa esa palabra, solamente tendría sentido o tendría posibilidades en un momento en que España estuviese atravesando enormes dificultades o estuviese en un conflicto exterior. Estaba escribiendo con lo que había sido la historia anterior, 1640, Pau Clarís, la sublevación de Cataluña se produce cuando la hacienda está seca porque ha caído el comercio ultramarino. En segundo lugar, cuando nuestras dificultades, las tropas españolas tienen dificultades en tierra, y en tercer lugar se ha producido la sublevación de Portugal y Andalucía. Después, la historia demuestra que esto es así. Y hay un párrafo muy esclarecedor. La gran catástrofe española fue el desastre del 98. Y unos días antes de que se perdiese Cuba, la veu de Cataluña se pregunta lo siguiente: ¿dónde va España? Dice: va hacia donde tantas hemos dicho que iba, al naufragio, al abismo. Venga lo que venga, España se va al fondo. Si de los pueblos que la forman alguno quiere volver a las alturas, que no se duerma. Afloje los lazos y entréguese libremente a los dos grandes instintos de la vida, el de la conservación y el del perfeccionamiento. El desastre produce dos reacciones: los que creen que hay que soltar amarras de un barco que se hunde, es el Fines Hispani, y los regeneracionistas, entre los que yo incluía incluso a Prat de la Riba, que se vuelcan sobre esa España sin pulso para devolverla a la vida. Y eso es exactamente lo que el campo en el que yo me moría. Por eso yo soy partidario de una reforma constitucional. No hay, querido Joan, lo hemos discutido miles de veces, en un Estado democrático legitimidad fuera de la legalidad. Legitimidad quiere decir respeto a la ley. Y el respeto a la ley se inventa precisamente para controlar al poder, y fundamentalmente controlar a la policía. Eso es lo que dice Kant. Y eso es lo que se llama el government of law en el Reino Unido y el rule of law en los Estados Unidos. Por tanto, contraponer legitimidad y legalidad no es cierto. Y en el tema constitucional eso está cierto, como que hay cláusulas de intangibilidad en muchas de las constituciones. No lo encontraré ahora, sí, lo encontraré. En la Constitución alemana blinda cualquier reforma que no respete la dignidad humana, los derechos fundamentales y la estructura federal. Artículo 79.3. La de Francia e Italia, que declara inmodificable la forma republicana del Estado. Y la propia Convención de los Derechos del Hombre dice que donde no hay respeto a las libertades y separación de poderes, no hay Constitución. Por tanto, eso no es así. ¿Qué es lo que a mi juicio hay que hacer? Yo no voy a hablar del gato, del agua escaldada o del agua hirviendo. Yo cito a Ortega, que decía: el esfuerzo inútil conduce a la melancolía. Si queremos salir de donde estamos,
Lo que tenemos que hacer es una segunda transición, empezando por la reforma de la Constitución en los términos que apunta. Para que esa reforma constitucional sea posible hay que respetar las 3 normas que posibilitaron la transición española. El procedimiento, todo dentro de la ley, nada fuera de la ley. En segundo lugar, el método, que fue el consenso, una constitución de todos y para todos, para las 2 grandes fuerzas, y la tercera, que es una norma elemental de prudencia. No se trata, como dice Pablo Iglesias, en una nueva transición o en la disputa de la democracia de abrir un proceso constituyente en su totalidad, sino una reforma constitucional pactando antes entre esas grandes fuerzas qué es lo que se puede tocar y qué es lo que no se puede tocar, porque ya que vamos de refranes, uno de los padres de la Constitución decía vamos a ponernos de acuerdo de qué hablamos y qué no hablamos, porque no se puede abrir el circo sin saber lo que van a hacer los payasos. Bé, jo per intentar ser breu vull recordar una cosa. Jo crec que el que necessita actualment la política catalana és seny, encara que resulti molt típic, però és veritat, crec que necessitem moderació. Crec que en moments de tanta polarització, d'extrems, en què la política sembla un joc d'agrupacions d'hostilitats comunes, no és una frase meva, sinó d'un socialista dels anys de primers del segle XX, el senyor Antonio Fara Rivas, deia que els partits polítics són agrupacions d'hostilitats comunes, i jo crec que la política i els partits han de ser alguna cosa més que això, i crec que un exemple és aquest bon debat, diguem-ne, respectuós i allà el que hem tingut. Crec que Espanya val la pena, crec que Espanya és un país que val la pena. L'altre dia vam tenir una conversa amb una persona independentista, a qui tinc un gran afecte, que em deia que ell l'única cosa que volia era la clau de la caixa. I jo em preguntava, clar, és que la qüestió és determinar de qui és aquesta caixa, perquè jo tinc una visió solidària, una visió compromesa amb la resta dels meus conciutadans espanyols, amb la gent d'Andalusia, d'Extremadura, de Galícia. La redistribució de la riquesa en un país com el nostre és entre ciutadans i, per tant, els rics d'Andalusia i d'Extremadura són solidaris amb els pobres o amb els menys afavorits de Catalunya, i els rics de Catalunya són solidaris amb els pobres d'Andalusia i Extremadura. És solidaritat entre ciutadans i no tant interterritorial. Per tant, jo crec que el projecte d'Espanya val la pena, que necessita reformes per galvanitzar el nostre projecte suggestiu de vida en comú del qual parla Ortega, però crec que val la pena encetar-les, perquè les ruptures, deia ara el José Manuel que les ruptures venia a dir que no són bones, i efectivament jo crec que el reformisme ens permet mantenir tot allò que és bo del que s'ha fet. Els partits que han governat aquests anys a Espanya han fet coses bones i jo crec que això s'ha de preservar, però hem de canviar el que no funciona, hem de reformar coses i superar el problema, la qüestió catalana, per elevació, perquè hi ha una qüestió evident i amb això acabo. Quan parlem de la pluralitat d'Espanya, cosa que em sembla absolutament indiscutible, que jo crec que és un terme molt més adient que no el terme de plurinacionalitat, Espanya és un estat plural, perquè quan s'introdueix el terme de la plurinacionalitat, al final el que estàs negant és la pluralitat d'Espanya, perquè dius que Catalunya, el País Basc, Galícia són compartiments estancs que s'enfronten amb un altre compartiment estanc que és Espanya, i jo crec que això no té gaire sentit. Hi ha un criteri que és el de la pluralitat. Espanya és un estat, una nació plural, ho hem de posar en valor, però exactament igual, de la mateixa manera que Espanya és plural, també ho són intrínsecament Catalunya, el País Basc i Galícia, i això jo crec que és important que ho tinguem en compte a l'hora d'encetar les reformes que hem de fer entre tots, i amb solidaritat, amb respecte i jo crec també amb moderació. Gràcies. Molt ràpidament. Qualsevol tipus de reforma institucional, perquè tingui un mínim d'èxit, ha de tenir la participació de tots o d'almenys quasi tots els actors implicats. Si la Constitució té èxit, segurament és com a conseqüència d'això, i si l'Estatut d'Autonomia de Catalunya va suposar un problema és perquè no es va fer amb aquesta perspectiva tan consensual. De manera que, a diferència del que plantejava el senyor Margallo, és veritat que hi ha uns partits majoritaris i que segurament són els partits que estan en el centre, però qualsevol reforma ha de tenir la participació de totes les forces polítiques, malgrat que tinguin visions no coincidents. Perquè si aquestes visions no coincidents són ignorades, la possibilitat que aquest sistema sigui legitimat per tots, si no es debat no només els continguts, sinó els límits del debat, això ho faran molt difícil.
Si hi ha alguna cosa en la que ha evolucionat el sistema polític espanyol en els últims anys, no només és en la pluralitat, també és en la polarització. Si s'exclou els extrems, aquesta polarització segurament s'incrementarà. De manera que encara que resulti un esforç i que hi hagi moltes temptacions per establir molts cordons, hem de tenir en compte, molts cordons sanitaris, hem de tenir en compte que si el que volem és que aquestes forces que activen pels extrems i que són forces antisistema, com menys les tractem i més les excloem, més incentius segurament els hi donarem. Hem d'intentar que sí que es mantinguin com a forces protestatàries, com a forces tribunícies, i que limitin poc les polítiques però que permetin el manteniment del sistema, però qualsevol reforma, tenint en compte precisament aquesta pluralitat de la societat espanyola i la necessitat catalana i la necessitat de que les reformes puguin comptar amb l'aval majoritari, és necessari tenir aquest fet present. I això porta a plantejar quin tipus, com han de ser les reformes. Doncs les reformes han de ser no només consensuals en el conjunt d'Espanya, sinó, i aquí anant directament a la qüestió que més ens preocupa darrerament, que és la catalana, doncs també han de ser consensuals en el marc de la política catalana. La idea que la resposta només pot ser el referèndum, aquesta idea és la que representa a una part de la societat catalana. I a més, tornant a la idea federal, el que no ens podem permetre des de la perspectiva federal és pensar que hi ha una solució que ens condiciona el pacte. El federalisme és pacte i, per tant, el que hem d'intentar és que sigui el pacte el que precedeixi a qualsevol mena de decisió, no que qualsevol decisió o qualsevol pacte estigui precedit per una decisió prèvia. Per tant, el marc en el que hem d'intentar canalitzar la resolució del conflicte és en el marc de les institucions. Doncs segurament no hauria d'haver sortit mai. Hem de tornar a reivindicar que estem en un sistema de democràcia representativa, que el Parlament és la institució central, o hauria de ser la institució central de la vida política en la que està representada la pluralitat d'interessos i que és allà on s'ha de resoldre. I no per la incapacitat que tenen els representants per resoldre-ho, delegar-ho en la ciutadania perquè condicioni allò que després han de fer els ciutadans. Aquest és un pas fonamental, que ha d'anar en paral·lel, o si no, consecutiu, a una reforma de l'Estat que segurament permeti que aquesta reforma a Catalunya pugui gaudir del reconeixement que no ha tingut o que no ha estat percebut per una part molt important de la societat catalana. De manera que ara que encetem una legislatura, encara que les perspectives siguin difícils i que s'hagin desinflat bastant respecte del canvi que s'albirava el 2015, fora potser un bon moment per començar a avançar en aquesta via. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tothom, agrair als ponents, dir que em sembla que des de la discrepància hem fet un exercici de respecte, de reconeixement de les posicions dels altres, de diàleg, jo crec que ja són uns mínims bastant positius, i simplement agrair a totes les persones que han fet possible també aquest seminari, a Jaume Sant Andreu, entre d'altres, a les fundacions que ens donen suport, a l'Eliseu Aja, a tots els ponents que hi han participat.